de Dani Sánchez, que ens ha obsequiat una gran partida davant Legazpi. La presentació d'aquesta superfinal. Torbjörn Blondal, 4 vegades campió del món, i l'ídol local, Dani Sánchez, 3 vegades campió del món. Però abans, minut de silenci en memòria del gran mestre Parera que ens ha deixat aquest any. El Club Billar Barcelona no ha volgut desaprofitar aquesta cita de gran billar per recordar la figura del mestre Parera, del gran Valerià Parera, que ens ha deixat aquest any. I comença ja la superfinal. Qui guanyi s'endurà aquest Ciutat de Barcelona. I en cas d'empat, també val a dir-ho, seria Dani Sánchez qui aconseguiria el títol, ja que ha aconseguit una millor mitjana en el seu enfrontament davant de Legazpi. Recordem que Blondal ha guanyat Legazpi per 30-21 en 17 entrades i que Dani Sánchez ha guanyat amb un partit molt ajustat 30-27 en 15 entrades. Blondal ha guanyat la sortida i comença el campió. Bé, i notícia. 0, Blondal. Notícia que gairebé bomba. Que Blondal falli la sortida. Això és un accident. Són coses que passen. És humà, és humà. Això mateix, en aquest nivell passen poc, però també passen. És més difícil fallar la primera que la contrasortida. La contrasortida sí que es falla sovint. La pressió és diferent. I si tires la contrasortida és perquè t'ha acabat el jugador que surt abans. Dani Sánchez buscant obrir el marcador i, en efecte... Doblec. Llarga, llarga, recolzada per Curta i un altre cop llarga. Molt bé. Dani i Blondal s'han enfrontat en infinitat d'ocasions i segurament trobaríem casos de victòries amples a un cantó i a l'altre. Sí, de fet, un dels últims enfrontaments que han tingut va ser a Lausanne fa qüestió un mes i mig, en el qual el resultat va ser aparatosament avoltat a favor d'en Dani. Va quedar 40-16 amb 10 entrades, amb una atacada de 21 d'en Dani. Vam veure tota aquesta atacada i la 22 realment va passar que pràcticament no se sabia si s'havia fet o no s'havia fet. Ja hagués sigut el rècord del món. De moment el Dani només ha fet una carambola en aquesta obertura. I ara Blondal intenta obrir també el seu marcador. Cabanya, 3 bandes justes. Una. És un jugador que veuran que juga un billar molt suau, buscant sempre el desplaçament just de les boles. És extraordinari. És extraordinari. I quan necessita donar-li força i que les boles corrin, no li costa, no. Carregant de bola per treure el retruc. I carambola! Recolzant-se per la banda curta. Ens deia abans de començar la partida de Dani Sánchez que Blondal va ser el billarista que segurament més va revolucionar el billar després d'un clàssic com Raymond Kellermans. Va ser un jugador que va aportar noves visions sobre el billar a 3 bandes, com els duplex, o altres jugades que ha aportat, com en el fons també Dani Sánchez ha fet les seves aportacions al billar modern. Blondal buscant la tercera. Ha evitat el retruc de la bola vermella i la groga. Ha passat el retruc per la corbata de la bola groga i 3 bandes justes. 3-1 en el marcador ara mateix. Això que deies d'aportar en el tema del billar i tot això,
realment estem davant de dos dels cracs mundials. Hi ha molts jugadors que són molts, podrem parlar inclús ara de la nova fornada de jugadors coreans, però són màquines de fer caramboles, col·locacions i tal i qual. Però 3. aquests dos jugadors que tenim aquí davant són realment dos artistes que val la pena veure cada partit perquè segur que et sorprenen amb alguna cosa. Ara Blondal ha tancat l'atacada amb 3. Sembla que tira doblec de bandes llargues. I se li escapa. Déu-n'hi-do. Se li escapa per ben poc, per ben poc. Veiem la repetició. Surt recte aquí, I aquí. mil·límetres. Llàstima. I ara Blondal en acció. No tira un altre doblec. També I Blondal no falla. no ha tingut masses manies ara tampoc. Aquí sí que li ha fet una bona... Carrega de bola, la corba que ve Galeta, després de la segona banda. I la bola groga també ha sortit votant. 4-1 en el marcador. Juga un racó francès, banda curta, llarga, curta, de baix, diguéssim. Tercera banda. I la carambola. 5-1. Aquesta partida, però, es disputa 40 caramboles. Per Ben tant, jugada. hi ha marge encara. Ben jugada aquesta bola, volia que la groga es desplacés fins al racó per llavors tenir, depenent d'on tocar la vermella, una voltada de 5 bandes o bé una voltada de 3 bandes justes. Ha quedat una mica separada del racó la groga. Juga un canvi d'efecte. Ui, no, ha tocat massa quantitat de bola. 2. No li ha agradat l'execució a Blondal. Ha marxat ràpid. 5-1. I aniria bé que el Dani entrés ja amb alguna tacada per compensar aquest marcador. Aquí tenim la reacció. De fet, el jugador, quan veu ja l'impacte, ja sap... Ell ja sap que no l'ha tocat bé. De totes formes, també tenim que dir que en Torbjörn Blondal és un jugador molt expressiu, molt expressiu. I atenció ara a la jugada, perquè la bola vermella aquí sí que era molt petita, estava just en el racó. Ha jugat 5 bandes. I el Dani l'ha clavat ben bé al mig. Aquí hi ha hagut un moment de passar molt a prop al retruc, bueno, bastant a prop al retruc. Doncs això que et deia, és un suec que sembla més llatí que hombre de hielo, no? Perquè fa moltes reaccions airades, diguéssim. I el Dani transforma una altra jugada semblant a l'anterior, amb la bola vermella ben bé al racó, i a més ha aconseguit moure-la una miqueta perquè la següent sigui un pèl més segura. Gran impacte de bola. Hem vist com el Dani ha dit, així m'agrada més, amb la bola una mica més separadeta del racó. 5-3. Reacciona el Dani. 5 bandes. No hi ha retruc. Ha jugat poca bola. La Blanca fa el seu recorregut. I tornen a anar cap a dins. 5-4. Veurem... Quina posició tenim ara. Sí, perquè el Dani ha fet cara de pocs amics. De seguida el jugador amb la cara ja veu si li agrada l'emplaçament o no. La bola torna a estar al racó. Per això, de fet, reia el Dani. I atenció que... A veure que ens empesquem. El Dani està buscant com resoldre aquesta jugada. Home, la posició és complicada. Per la Blanca s'hauria de trobar extra fina i no tenim gaire posició. Bueno, ja veiem que aixeca el taco. Atenció que en prepara alguna de grossa Dani Sánchez. S'agrafa el polo. Jugada de billar artístic. Atenció. Buscant repetició. Mare de Déu. Brutal! Mare de Déu. Brutal! Quina carambola. Jugada del Nadal Extraordinària. a 3 bandes. Aquí. Extraordinària. I ovació de gala. El Dani, la Sandra i la Fina encantats. Com ha resolt aquesta posició. Aquí tenim la repetició. Vaja. Com ha Mare repetit de la Déu. banda. Quina repetició de banda. Quina corba que fa. Mare meva.
Efecte... Buah, Ovació també de mare de Blondal. Déu. La jugada del partit. dels 5 trofeus Ciutats de Barcelona del Museu Olímpic. No recordo en una competició Mare de billar a 3 bandes, una jugada que ja no és de billar artístic, sinó és de Nadal a 3 bandes directament. Espectacular. 5-5. Blondal. Això vol dir que el Dani està en confiança. Juga un bricol. Primer les bandes. Atenció. Curta, llarga, bola, llarga i bola. Sí! Segueix amb confiança. Dani Sánchez. Sembla un moment, com diuen ara, on fire, no? 5-6. Primer avantatge de Dani Sánchez en aquest partit de les estrelles avui al Ciutat de Barcelona. Bé, de moment ens han regalat ja algunes caramboles impressionants. Aquesta és la primera, bueno, d'aquesta superfinal. Molta rotació. Atenció. I se li escapa. Per un peu. Però l'ovació és merescuda en un moment difícil en què Blondal havia marcat les primeres diferències. Dani Sánchez ha sabut reaccionar amb 5 caramboles consecutives i una d'una altra galàxia. Una només a l'abast del Messi del billar. No, magnífica carambola. I penso que la recordarem temps. Blondal en acció. Juga 3 bandes justes. I se li escapa. El peu no ha ajudat. El peu no ha ajudat a acabar-se de fer. Blondal encara està corprès pel joc de Dani Sánchez en aquesta última tacada, però és que ha passat A fregar. a fregar. Ho ha d'aprofitar Dani per intentar marcar la pauta d'aquest partit. Jugarà 5 bandes. Imagino que directe. Sí, la juga ara directe a la banda, a la bola vermella. Carambola per Dani Sánchez. 5-7. És el màxim avantatge pel jugador català, que avui, sens dubte, s'enfronta al repte més difícil dels que ha tingut aquí al Ciutat de Barcelona, i això que han vingut grandíssims jugadors del panorama internacional. Realment, el Club Billar Barcelona cada any fa un esforç immens per portar en aquest Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch, a la muntanya olímpica, el millor billar internacional. També amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona i tots els col·laboradors d'aquesta superfinal, quan el Dani busca una nova carambola. Voltada de 5 bandes, de retrocés. Hem vist la corba que ha fet abans de la... per no tenir retruc, però... Una Sánchez. Massa. Hi ha hagut massa retrocés i li ha perjudicat l'angle. No, està tranquil. 5-7 en el marcador. I veurem com resol aquesta situació en què les boles contràries estan juntetes al racó. Sembla que juga llarga, recolzar-se per la curta, o sigui, ficar la bola entre la bola groga i la banda. Doncs Bueno, també sí que ho ha fet, però una mica així. Ell buscava fer abans la curta ara i toca bola i li surt de corrida. Ha fet les 3 bandes també, primera, segona i tercera. Una voltadeta. Torna a estar en acció Molt fluixeta, perquè Blondal. la bola groga torni a anar a agafar el lloc per tenir una altra voltada. i segona consecutiva que iguala el marcador a 7. Evidentment, Torbjörn Blondal és un jugador amb moltíssima experiència i costa que es pugui impressionar massa. Atenció al retruc. Ha jugat, No l'ha pogut evitar. ha jugat abans banda, amb molta rotació, però al final no ha pogut lliurar el retruc. No, de fet, no ens podem enganyar. Aquests jugadors són 2 dels top 10 del rànquing mundial i admirats a tot el món.
Hi hauria jugadors i aficionats arreu del món que pagarien el que no està escrit per estar avui aquí a Barcelona, al Museu Olímpic o veient Esport 3. No em pots tenir cap dubte. Atenció, Dani Sánchez. Doblec, magnífic, doblec. Sensacional! Trobant l'espai, tot i les dificultats, i fent aquesta meravellosa ziga-zaga, completant les tres bandes. No ens cansem de veure-la. Jugada fantàstica. Impacte brutal. 7-8. Torna a comandar el marcador el campió català. La voltada, la treu per quantitat de bola. No hi ha retruc. I la carambola que puja el marcador. 7-9. No li ha agradat massa com impacta la seva bola amb la blanca. En comptes de tirar-la dins el racó, l'aparta. Veus? Com s'obre. Això ho complica. La família del Dani, que no es perd amb màxima concentració la superfinal. Voltada, poca bola, treu el retruc. Dani està molt fi en aquest moment. 7-10. Recordem, però, que hi ha encara molt billar per endavant. La partida es disputa a 40 caramboles i el Dani tindrà, a més, la contrasortida. Recolza per la curta. 4. Molt bé. Quarta carambola consecutiva per Dani Sánchez. 7-11. Recordem que, de moment, la millor tacada d'aquesta superfinal Ciutat de Barcelona ha estat de 6 caramboles. Per part de Blondal. Sembla que juga una cabanya curta amb rotació. Carregarà de bola. Per les tres bandes. I cinquena carambola per Dani Sánchez. Important la tacada. 7-12. I encara amb el tac a la mà. Hi ha hagut un copet aquí, favorable al final, de la bola blanca que ve, per deixar-li una voltadeta. Atenció, compte. 5. I s'ha escapolit. Sánchez. Quina llàstima. Ha tocat un pèl de poca bola, sembla. O la taula li ha allargat més del compte i li ha passat a fregar. Aquí tenim la part final de la bola groga. Com vèiem, en aquesta ocasió la bola vermella està més separada i d'aquella bola que semblava un meló, doncs això ja sembla una Catània, molt més petita. Una Catània de Vilafranca. Tira una cabanya. Tres bandes justes, molt poca bola vermella. Buscant la tercera banda. 0. I s'ha escapat. Mare de Déu, sembla impossible agafar el racó aquí. Ja s'ho mira i s'ho remira, No s'ho creu. Hem vist ja unes quantes boles que han passat molt just, 7-12. Tinc la sensació que des que hem començat la retransmissió la taula ha anat variant el seu comportament. I un altre que s'escapoleix. Sánchez. Li ha fet massa corba a la primera direcció de llarga. Aquí. I després, quan agafa l'altra banda... I això que ha agafat el racó de ple. L'hagués fet si hagués anat a un dit del racó. La reacció del campió català. I aquí veiem aquest amfiteatre del Museu Olímpic i de l'Esport, avui atapeït al 100%. No hi ha entrades per observar dos genis del billar com Blondal i Dani Sánchez. Juga 5 bandes. Atenció. I s'ha fet. I s'ha fet. Jo crec que aquí ha estat una mica de sort. Sí, un xorret. De segona lectura. Sí, perquè hi ha vegades que la juguem recolzant bé pel racó, bé per la banda llarga,
però aquesta estava massa separada per jugar-la d'aquesta forma. 8-12 el marcador ara mateix. Bueno, diguem que ha sigut una bola afortunada. Té una cabanya. O a vegades també s'ha dit de doble sort, diguéssim, no? Bueno, dues, sent bons, sí. Continua l'atacada de Blondal. Veiem aquesta cabanya. El marcador 9-12 ara mateix. He quedat per tirar 5 bandes. És complicada aquesta. A veure què ens... Bueno, Atenció a aquesta doble voltada. ja hi som. Ja ha sortit el senyor Amb Blondal. contraefecte. Magnífica. Brutal també. Brutal també. Impressionant. Quina bola. Jugada per treure's el barret Quina bola. de Blondal. Val la pena veure la repetida, que situa el marcador 10-12. Impressionant. Jugant amb els efectes, amb els contraefectes, Correcte. i al final fent la carambola. Efecte favorable, però l'últim racó l'agafa amb contraefecte i baixa de caputxí. Però ja has vist que aquest senyor també té un bon braç. Sí, aquí la força que abans dèiem que no tenia sempre, aquí l'ha aplicat al 100%. És impressionant. Juga poca bola, amb l'atac la retalla. Poca bola per evitar el retruc. Una bola impressionant. De pocs la tira. 4, I està entacada, 11-12, 4 caramboles consecutives. Aquest passabola de Cabanya. Cabanya curteta. Aquí ha tornat a jugar molt suau, Fluixet. tornant a recuperar el control de la taula. I agafant confiança. Aquí te'n podria tirar un renverser. Però sembla que opta per una cabanya curta, també poca bola, treure el retruc per davant de la vermella i anar a buscar el racó que té al costat del cap. En resum, això. Això mateix. Costa molt més molt d'explicar, bé. Miquel, que no pas de veure. Encara que el que costa més és poder-ho fer. Que això ja és a banda. I aquí tenim a Blondal situant el marcador empat a 12. Sí, ell ja estava buscant, de fet, agafar, o sigui, fer la carambola per l'altra banda, per poder tenir una voltada. Més senzilla, Sí, aquesta Blondal. no estava malament, però, No s'atura, ha agafat embranzida i ja supera Dani Sánchez. 13-12. Aquí veiem com ha acabat completant La voltada recolzada per la banda llarga. aquesta carambola i el campió suec que vol tornar a dominar el marcador. Bola a priori senzilla, voltada. La cabanyeta. Suaument. 7, 7 de carambola a 3 bandes, i això vol dir que estem davant de la millor tacada d'aquest campionat en la part que considerem superfinal aquí al Museu Olímpic. Fins ara era de 6 a càrrec del mateix Blondal i ara busca la 8a. Cabanya de passe bola, buscar el racó al costat de la groga. Suau, buscant el racó llarg i carambola 8 de consecutives, capgirant el marcador ara mateix. Bola senzilla. 15-12. Sembla que ha fet un gest com dient que li ha faltat força, perquè la vermella corrés una mica més i anés cap al racó. Dani, que veu la remuntada de Blondal. Juga una cabanya que ha de jugar-la molt fina. Veurem La juga a 5 bandes. si aconsegueix la carambola. Pot passar? Doncs ha passat també. Ens ha passat. Dèiem de Ha jugades passat a prop. fines. Ha passat molt a prop. I aquí en tenim una altra. 15-12. I aquesta es veia feta, a priori. Des de la presa de la nostra grua. Però de fet semblava I que... aquí tenim la reacció de Blondal, que s'ha empipat perquè la veia feta, I semblava que si passava per la corbata, diguéssim, a les 3 bandes justes, després s'havia de fer venint, no? No és fàcil la jugada que li ha quedat ara al Dani. De moment no es precipita
en l'execució. Pot ser que jugui molta bola vermella, gran impacte, que la bola groga faci curva i vingui a buscar el racó de dalt per fer la voltada de 5 bandes. Aquí no. I ha fet massa curva abans d'arribar a la banda llarga. No era gens fàcil aquesta execució. Fàcil no, era de les de grau... Alt. Sí, entre difícil i dificilíssima. 15-12. El Dani ha fet aquest somriure tan característic seu quan no li acaba de sortir bé el que havia dissenyat. La bola vermella molt a prop de la bola blanca de Blomdahl. Sembla que juga molt poca bola per fer 5 bandes. 15-12 en el marcador. Sí, molt poca bola, fineta. Ara veurem el recorregut de la bola blanca. Pot passar? Massa fina, sembla. Pot passar, sí. 0, Blomdahl. Ha passat també. Déu-n'hi-do. Com corren. Com corre aquesta taula. Amb el copet que he donat quasi de quadre i encara l'ha fet arribar i l'ha passat. 15-12. Moment de tempteig entre els dos campions Una i voltada. el Dani ho ha d'aprofitar. Passa el retruc abans. I ho aprofita. Una. 3 bandes i carambola. Redueix a 2 el desavantatge ara mateix en el marcador d'aquesta superfinal del Ciutat de Barcelona. Trofeu internacional, 3 bandes. El millor billar català, espanyol i internacional avui, aquí, a la muntanya olímpica, al Museu Olímpic, amb una superfinal de luxe. Dani contra Blomdahl. Aquí hi ha 7 campions del món. 7 campionats del món. 7 campionats del món i algun sotscampionat també. L'actual sotscampió del món, ja ho hem dit abans, que és en Torbjörn Blomdahl. Però el primer campionat del món d'en Dani va ser enfront a Blomdahl. O sigui que en té més d'un de sotscampionat. 15-14. Molt efecte portava aquesta bola del Dani. La rotació de la tercera banda Veiem com, és espectacular. Com roda. triga molt a desfer aquest efecte. I ja anem en viu a buscar l'empat a 15. Tira una cabanya llarga, Vinga, Dani. la voltada. I efectivament ha buscat la tercera banda just abans de l'impacte amb la bola blanca. Fa el Aquí? doblec. Fa el doblec la vermella. Gran impacte. I l'empat a 15. És important ara una atacada pel Dani. Atac i contraatac. Aquí, al Ciutat de Barcelona. Blomdahl molt atent. Analitzant sempre totes les caramboles. És un estudiós del billar. Quatre bandes. 4. Ei, Passava. Aquí. Aquesta bola passava. Ha tocat poca bola, però en el moment de passar ha tingut la sort de que venia l'altra. una mica de sort sempre va bé. Allò que dèiem, la sort dels campions. Es feia igualment o no? No. No es feia. No. Doncs la sort permet al Dani seguir la seva atacada. I ara, a més, 5. la continua amb la 5a carambola consecutiva. Avançant-se en el marcador. El recorregut de la blanca, 15-17. el recorregut de la blanca fa que torni a col·locar-se. O bé per voltada. Potser de fina per la vermella. Sembla que és el que juga. Ens acostem a l'equador d'aquesta superfinal que es disputa a 40 caramboles. Juga per fina. De moment igualtat, amb diferents alternatives. El Dani Oh, Sí, se li ha tornat a s'escapa. tancar. Sánchez. Llàstima, Pot ser que perquè no pel... semblava una mala posició. No, que va. Que va. I a més, en Dani aquestes boles, bueno, les té apamades, diguéssim. De fet, sembla que pels errors que s'estan veient, com si la taula hagués canviat una mica la seva reacció i tanqués una miqueta, com si quadrés un pèl, o sigui, deixés d'allargar com allargava abans com a panyo nou.
Tres bandes, No té masses manies. 16-17. Carregant de bola, i és que fins i tot la humitat de la sala fa que l'aire condicionat, la quantitat de gent, tot plegat, fa que les taules siguin canviants, sí. d'aquí que és molt important en el temps de l'escalfament prendre les últimes mesures. També, evidentment, avui la llum de la televisió està fent que la quantitat de calor sigui més alt de l'habitual, però això ens permet tenir un gran espectacle com el que estem veient avui aquí a Esport 3. Són grandíssims jugadors i s'adapten ràpid. El que passa que l'error és... Una Blondal. I aquí és humà. Blondal també se li ha escapat, tenia Una l'opció d'empatar el partit. Una jugada molt bona, perquè si la fa es deixa una bola pràcticament senzilla, podríem dir senzilla, i si no la fa, doncs, que tiri l'altra, no? Ja ho veus. Sí, sí. Veurem si el Dani sap trobar una solució. De tota manera, quan jugues a allunyar les boles, per dir-ho d'alguna manera, davant d'aquests rivals et pot deixar una mala passada, perquè la capacitat de resolució és molt alta. A veure... I aquí ho tenim. Magnífica. Una altra jugada del mestre. Magnífica. Mestre Dani Sánchez. Avui que hem recordat el mestre Parera, estem veient jugades tant per un com per l'altre Molt bona, molt bona. d'autèntics genis del billar a tres bandes. Carregant de bola, la blanca surt... Bueno, escopetejada, diguéssim. Jugades impossibles. Sí, no, perfecte. Una Només magnífica bola. a l'abast de supercracs. 16-18. Dues bandes, la tercera recolzada de Dues. banda llarga. 16-19. A una d'arribar a l'Equador. I Dani Sánchez, que ha començat no massa fi, com a mínim té estabilitzada la partida. Però en qualsevol moment aquests cracs poden donar un cop d'efecte. Està clar. Portem 10 entrades, aquesta és la desena entrada, i hem de recordar que el partit va a 40. Permetem que digui una cosa. A un d'aquests dos espectadors és en Jaume Carreras. Un supercrac. Multicampió espanyol d'artístic i és el soci número 1 del nostre club. Permetem que li rendeixi un homenatge. Un autèntic crac del billar. 82 anys, i el tindries que veure jugar encara. Jugador de totes les modalitats, però que va destacar per la seva capacitat de fer grans coses al billar artístic i que encara ara em deia abans del partit que estava fent i buscant noves figures pel billar artístic, per renovar el billar artístic. Ens té sorpresos a tots, 82 anys, i si es veiessis encara el que tira. Una gran persona, a més. De moment, Dani Sánchez s'ha quedat amb 19 i Blondal acaba de situar el 17 al seu marcador. Una voltada, 4 bandes. Aquí sí que l'ha tocat fineta. Carrega de bola per treure el retruc. Amb aquesta voltada ja ha fet les 3 bandes, fa una quarta addicional i situa el marcador 18-19. Els espectadors que vulguin poden posar ara mateix un buscador, Google, sense anar més lluny, posar Blondal a la recerca i veuran el currículum inesgotable d'aquest supercrac del billar mundial, campió suec, campió internacional. El mateix que Dani Sánchez, passa que el Dani, com que el coneixem des de petit, Dues Blondal. ja tenim la seva trajectòria molt més Hem tingut la sort de compartir molts dels seus èxits. interioritzada. De moment, 18-19. Ara ha tirat un abans banda, que ha tocat poca bola, i bé, no s'ha reixit. No ha sortit. El Dani. Sembla que farà una voltada, Imaginem una voltada. jugant bastanta bola blanca per allargar Per treure el retruc. la fer el trajectòria doblet. també, i aconsegueix la carambola. Evitant, com deia el nostre comentarista Miquel Casademunt del Club Billar Barcelona,
president de l'entitat i un dels grans impulsors d'aquesta nova dimensió que ha agafat el trofeu Ciutat de Barcelona, és bo que en moments de crisi com la que vivim actualment en el nostre esport, entitats amb una llarga trajectòria com el Club Billar Barcelona tinguin la força de fer campionats com aquests. Una Sánchez. Aquí el Dani no ha pogut completar la segona carambola Se li ha tancat, i situa el marcador 18-20. ha tocat poca bola. Ui, sembla que juga un 5 bandes retrocés. Atenció, perquè pot ser una jugada molt espectacular. Retrocés de llarg recorregut. Aquí el tenim. Quin canell té aquest home. Evita el retruc. I això és carambola, sí senyor. Molt bé. Una penetració llarga, però molt ràpida. Que bé que ha penetrat. Hem vist com el tac entrava gairebé fins la banda curta, impregnant una força sobrehumana. Aquí és el moment. Perfecta la presa de la nostra realització. I veient aquesta jugada multiefecte de Blondal. Juga abans banda, Una jugada suau. deixa caure, que vagi Ja ha sola fet per dues l'angle. bandes, la tercera. Molt poquet efecte. Força justa. I empata el partit a 20. Just quan arribem a la meitat d'aquesta superfinal amb dos supercampions mundials, Dani Sánchez, Torbjörn Blondal de Suècia, expressament a Barcelona per disputar aquest Ciutat de Barcelona, una de les grans cites d'aquesta multicompetició que són els Ciutats de Barcelona, amb el suport de l'Ajuntament de la ciutat i del Museu Olímpic també. Jugada molt fina, suau. Banya per deixar la bola vermella al racó. 3. S'avança novament Blondal 21-20. No ha fet cara que li agradés gaire la situació final. Sembla que volia tocar o més o menys bola de la groga per quedar-li una posició més senzilla. I estarrufa el nas i sembla que no li ha quedat senzilla. És que si t'hi fixes, pràcticament les boles ja han quedat rectes, la blanca i la groga, aquí ho tens. Això mateix, a veure què s'estan pescant. Llima molt llarg, potser una doble voltada. No ha tocat bola. No ha tocat bola, ha volgut forçat en el cop. Sí. Volia tocar molt poca bola groga i penso que anar a la banda llarga. Però amb aquest míssil terra-aire no... Sembla que la bola s'hagi apartat, no? És que tocar poca bola i donar un fort impacte a vegades són coses una mica contradictòries. 21-20. Veiem el Jordi Limones, amic, company, que també ha sigut un dels competidors d'aquest campionat. I un àrbitre que sap mantenir en tot moment la partida controlada. I sense tapar les càmeres, que és una qüestió que des del món de la televisió agraïm molt, perquè els àrbitres a vegades volen veure la jugada tan a prop que s'acaben posant davant de l'objectiu de les càmeres. Ara ja té una experiència. De moment, Dani Sánchez està aprofitant la seva experiència per tornar a sumar. Tenia una voltada d'abans. 21-21. L'ha col·locat perfectament. I aquesta Doncs li s'escapa. ha tornat a tancar. Aquestes són jugades que són una llàstima, En porta vàries. En Dani en porta vàries que normalment no són de fallar-les. Són moments que poden ser determinants. De moment, l'empat a 21 continua en el marcador. I Blondal buscant la seva carambola 22. Sembla que té una cabanya molt fina per pràcticament no moure la bola vermella. Doncs vas pel bon camí, Miquel. Sí, perfecte. I com ha sabut trobar aquest espai. És que pràcticament es deixa la mateixa. Semblava que no hi havia opció de fer aquesta jugada, però Blondal l'ha trobat. Molt fina. I molt fluixa. Segueix Blondal. Tenim la mateixa, ara la passa de llarg. Aquí sí que no hi ha hagut sort en la segona opció. A l'atacar la bola vermella, quantitat de bola per treure el retruc,
li ha fet curva, que li ha fet que s'allargués la bola. 22-21. Dani Sánchez. Els dos campions han començat amb molta força. Ara estem en un moment de cert intercanvi de caramboles sense tacades molt llargues. I és que el respecte que tenen els dos campions també és important tenir-lo en compte. El retruc Jugava doblec, 0 Sánchez. 3 bandes llargues, ha impedit No. aquesta ziga-zaga. no ha pogut... El retruc l'ha malmès. (22-21). Està una mica ara empipat Dani. Conscient que són oportunitats que no es poden deixar escapar tenint un mestre com Blondal davant. És que el jugador que té davant és un, com has dit tu abans, és un primera espasa. És un matador. Tu dona-li una miqueta de marge, ja sabem què passa. De moment ha sumat la carambola 23, buscant aquest contraefecte en l'última banda, i segueix amb el tac a la mà. Juga molt finet. Fineta, Diu, em sembla que ja ha vist que no, eh? Massa fineta. pot escapar-se, doncs sí. Una... Ho ha vist ell, la reacció del cos d'ell ja s'ha vist que no ha tocat on volia, que l'ha tocat massa fina. Mira'l. S'escapa aquesta oportunitat, però ha vingut de mil·límetres. De mil·límetres. Un jugador, de totes formes, ja ho sap, eh? Moltes vegades, quan tu acabes d'impactar la bola, ja veus que allò no va per bon camí. Només hi ha el miracle. Sí, però després passa un mil·límetre. Però ja saps que no. De moment el Dani torna a sumar. Bona bola. 23-22. Bona bola, voltada. La vermella fa el seu recorregut. Fins i tot en aquest moment de la final el ritme de joc ha baixat una mica Es ralenteix, no? perquè Aquesta semblava que podia quedar millor, però realment és una bola difícil. Està jugant dues bandes primer, tocar la vermella i que després baixi. Ha tocat massa vermella, massa quantitat de bola i se li ha obert per l'impacte. hi havia molt poc espai entre la difícil. bola vermella i el racó. Molt difícil, i contra la blanca no hi havia res pràcticament. Moment de tempteig i d'anotació més aviat escadossera. 23-22 per Blondal. Partida a 40. 4 campionats del món contra 3. Avui aquí a Esport 3. Billar a 3 bandes. I Blondal, que no falla. Una cabanya, quantitat de bola, sense gens d'efecte i sense por de tirar fluix. A mi ara em fa por Blondal. Se'l veu molt còmode, de fet. Hi ha masses opcions en què el Dani no ha acabat de rematar una bona atacada en aquesta fase intermitja de la final. I Blondal va de cara a intentar obrir novament el marcador al seu favor. Segona carambola consecutiva. La cabanya. 25-22. Les dues primeres superfinals s'han jugat a 30 caramboles, però des del comitè esportiu d'aquest trofeu Ciutat de Barcelona es va considerar que la gran final havia de ser 40. Així, el marge 3. pels dos jugadors és més important. 3 caramboles consecutives. Jugant pràcticament damunt de la taula del tapet. Blondal sempre amb un peu recolzat al terra. Sí. Qüestió imprescindible. Reglament en mà. Correcte. I situant el marcador 26-22. Buscant la quarta. A veure, aquesta bola...
Jugada Bueno, de també gran nivell. magnífica. Atenció, Impressionant. brutalment Blondal, Impressionant. que ha deixat anar el Impressionant. tac. Ha buscat acabar la seva carambola aquí al racó i ha culminat aquest 27-22. Efecte favorable, aquí contraefecte, aquí torna a agafar efecte favorable. La bola pràcticament marejada Impressionant. i veurem ara si completa amb la cinquena carambola consecutiva. Es pot escapar aquesta? Es recolza per la banda curta. Ell llarga, Jo crec que perdó. s'escapa. Sí. Doncs sí que s'escapa. Blondal. Però el cop d'efecte és important pel campió suec. Recordem que Blondal, a l'entrada 8 d'aquesta superfinal, ha aconseguit la màxima tacada de la competició aquí al museu, 8 caramboles consecutives. I a veure si reacciona el Dani. Sembla que tira un canvi d'efecte. Vinga, Dani. Evita Passa el el retruc. retruc. Aquí agafa l'efecte, Magnífica, la molt bola bé. groga i bona reacció del campió català. Evita el retruc. Bons aplaudiments de la gent. També el públic donant suport al Dani, buscant la seva reacció, conscient que avui el Dani té una papereta realment complicada. No sabem en quin grau pot afectar jugar a casa o fora en un billarista d'aquest nivell. Bé, estan acostumats a rodar, eh? No... Home, està bé, ell sempre se sent a casa amb aquest campionat. Però també cada cop li posem... li posem El llistó més alt. Això mateix. Ara el Dani està encadenant tacada. 27-24. Amb aquesta bola ha aixecat el taco de darrere per agafar un angle més propici i poder tocar més bola i treure el retruc. Buscant tots els angles el campió de Sant Adrià. Sembla que jugarà fina, a 5 bandes. Sembla el que és més... Sí, Bola al racó. per fer-la per darrere. Cinquena banda. I carambola. Molt bé. 27-25. Com dirien en l'argot periodístic, aquí a partit, de moment. Home, vist allò que m'ha explicat abans, que en Dani n'hi va fer 21, doncs sí, sí. Aniria bé una tacada de 21, El campionat del món també en va fer una de 16. Aquests supercracs fan això. 27-25. Passe bola. Bola, banda. Racó. Tercera banda Molt i carambola. Molt bé. S'acosta a només una carambola. 27-26. Molt bé, molt bé. Una bola difícil, passe bola, canvi d'efecte i caputxí. Estem arribant al tram final del partit amb molta igualtat i aquí sí que estem en un moment en què pot guanyar qualsevol. El primer que encadeni 2 testacades consecutives s'emportarà aquest Ciutat de Barcelona. Ara el Dani Una voltada. No, ho intenta no, 3 bandes justes. Sembla que li ha fet massa corba. i s'ha 4, escapat. Sánchez. Era l'empat, Era l'empat a 27. De tota manera, tacada de 4 per Dani Sánchez. Aquí veiem que li ha faltat poquíssim. Poquíssim. És una bola que, bueno, com ja ho hem anat dient, si no es fa, doncs cap avall. Per posar-li dificultats amb el teu rival. Sí, però aquí ja està Si Blondal. les toca així, poques dificultats. De Perfecte. moment ja té la primera Perfecte. i a més està situant bé les boles, Perfecte. segons sembla. Molt bé. Mare de Déu. Una soltura espectacular. Veurem com resol la següent carambola el campió suec. Tres llargues. Una, En efecte, dues. aquí ha fet les Tres. 3
4. I una de regal. I la carambola, que bé. Déu-n'hi-do. Que bé que ha buscat. Perquè intentar fer les dues bandes al racó era molt estava difícil, massa a prop de la perquè la banda. bola groga estava a tocar, com Massa aquí a prop veiem. de la banda curta, la groga. I de fet així és més gran perquè tant la pot fer venint de 3 com aquí, en aquest cas, de 4. 29-26, torna a obrir forat el campió suec. Voltada, Voltada, 3 bandes justes. 3, sense problemes. Tercera I se'l nota còmode. carambola consecutiva. I ha posat el 3 en el seu marcador. I això vol dir que està a 10 d'acabar aquesta superfinal. Recordem que a Blondal només li val la victòria. En cas d'empat, guanyaria Dani Sánchez per millor mitjana en els enfrontaments preliminars amb Rubén Legazpi. Estem veient un billar d'altíssim nivell, però ara arribem a l'hora de la veritat. Sembla que juga un doblec, però ha de fer la banda, la tercera, molt a prop de la groga. Atenció, Oh, aquí la tenim. Perfecte. Tot just ara dèiem, Perfecte. amb la jugada anterior que hi havia poc espai, i aquí l'ha trobat. Sí, Ho clar. veiem repetit. Aquí el que passa que et ve amb Primera, l'angle segona, i ara busca la tercera aquí. Et ve més paral·lel a la banda llarga i potser no és tan Hi ha difícil un pes com d'espai. l'anterior. Sí, sí. Però bueno, igualment, S'ha de fer. sí. 31 a 26. El marge és petit. Cabanya, Sí, un passabola, no? sí. Treure el Segona, retruc. tercera, 5, cinquena consecutiva, i això comença a ser preocupant pel Dani. 32-26. I ho torna a provar Blondal, Voltada. atacant la bola vermella, Carregant de bola per treure el retruc per davant. i es pot escapar, s'ha escapat. El que dèiem abans, en aquest cas li ha quadrat. Ha tingut que jugar molta bola per treure el retruc per davant i bé, doncs se li ha tancat més de la compte. Aquí veurem el grau de proximitat i realment ha anat de molt a poc. Aquest és el marcador. Torneig Internacional Ciutat de Barcelona. Aquí tenen dos autèntics cracs mundials. Dani Sánchez, que necessita tornar a acostar-se a Blondal. I de moment ho fa. 1. 32-27. Bola bé, senzilla. L'hem vist ja unes quantes vegades. Molt bé. Veiem que la bola vermella, per la quantitat de bola que juga, fa curta, llarga, i es torna a posar a la banda per encarar una de senzilla. Quan el nostre comentarista Miquel Casademunt diu que una bola és senzilla, ho diu des de la seva òptica de jugador de primera categoria, i això, evidentment, Sí. resol una mica la senzillesa, però, evidentment... No, el billar en totes les categories és difícil, però, bueno, si podem dir que una és més senzilla que l'altra. Això mateix. I ara qui ha fallat? Ha tingut un retruc Sánchez. que no hi comptava. No el veiem massa còmode, la veritat. No arriba en aquest moment el Dani fresc de joc. Ha acabat molt bé el partit amb Legazpi, ha començat també força bé amb Blondal. I ara veurem què fa el campió suec. De moment, aconseguirà la jugada 33. Cabanya, 3 bandes justes. Carrega de bola, treu la vermella. I còmode, molt còmode. Amb pes suficient la groga com per anar a posar-la al racó. I ara voltada una mica dominada. Efecte. I continua anotant. 34-27. Només li resten 6 caramboles a Blondal, 6 caramboles a 3 bandes per guanyar aquest Ciutat de Barcelona.
Moment supercomplicat per Dani Sánchez. La voltada. Li ha tornat a passar el mateix d'abans. 2, Blondal. Li ha allargat una banda 34-27. que no s'ho esperava. Jo crec que aquesta pot ser de les últimes oportunitats del Dani per intentar fer una atacada. La seva esposa, Sandra. la Sandra, que coneix bastant de billar, no és una jugadora de primera divisió, però sí que n'ha vist moltíssim i sap quan les coses estan millor o pitjor. I aquí també se li ha escapat. Sánchez. Li ha quadrat més de la compta. Hi ha un moment de decepció aquí al Museu Olímpic, perquè tothom és conscient que la cosa pinta malament. Aquí veiem la repetició, Sembla que carrega de bola. com Dani ha seguit la trajectòria de la seva bola i com ha vist que per poc. No li ha patinat gens. Una autèntica llàstima. Una mica contrariat, la veritat. Atenció a Canvi Blondal, d'efecte. Una, i aquest no falla. Sensacional. Jugada fantàstica de Bola. Torbjörn Blondal. Aquí agafa l'efecte contrari, diguéssim. Com que juga amb els efectes. Surt de caputxí i la Aquest bola crac. era bola petita perquè estava bastant desemparada. 35-27. Juga voltada, recolzar-se per Tercera la banda banda. Quarta. Suma i segueix. 36-27. curta. Ara està movent molt bé les boles el campió suec. I aquí Blondal, que s'hi posa bé, tornarà a jugar amb molt de control, És un renverser. Sembla que sí. buscant evitar el retruc L'efecte i aconseguint la carambola amb la banda complementària. extraordinari. 37-27. Aquí havia fet les tres bandes. Molt bon efecte, molt La bona bola. quarta. Tocant molt poca bola, hem vist el poc que es belluga la vermella, torna per l'efecte. I en falten 3 només per guanyar o per completar les 40 caramboles. Blondal. Cabanya. Poca bola, fineta, intentant deixar la bola groga al racó o el més a prop possible. I 4, en falten dues. 38-27. 38-27. I tot i que el Dani tindrà la contra sortida, realment ell és conscient, millor que ningú, que està molt i molt complicat. Que les últimes 4 entrades han sigut importants. Continua Blondal en ratxa. Ha passat el retruc bastant a prop. 5, I cinquena carambola consecutiva. Si fa la sisena, haurà arribat a 40. Com deies tu, a l'entrada 16 ha fet 4, a la 17 5, a la 18 2, i ara, si completa aquesta, n'haurà fet 6. Sí, sí. Per tant, n'haurà fet 17 en 4 entrades. Atenció a aquesta jugada, que pot ser definitiva, i no falla. Torbjörn Blondal arriba a 40. A Dani Sánchez només li resta el miracle. Hauria de fer 13 caramboles consecutives. Blondal en 4 entrades n'ha fet 17. Déu-n'hi-do. I haurà superat el 2 de mitjana en aquest partit. Ha fet un gran partit. Hi ha hagut algun moment de tanteig, de moment Dani no falla la contrasortida. A veure si el Dani té un cop de geni. Tot i que en les últimes entrades no ha estat massa fi, li han passat les boles molt a fregar i això sempre genera dubtes. 40-28. Segona carambola de la sèrie que busca Dani Sánchez. Sembla que va bé, molt Sí. bé. A més, envia la vermella Tres al bandes racó. justes. Aplaudiment de suport pel Dani. I ara podríem dir que el silenci és absolut, perquè tothom és conscient que el Dani està en un moment molt complicat. Com veus la jugada? És difícil. És una jugada que ha de tocar molt poca bola per agafar l'efecte des de la banda curta, recolzar-se les dues llargues
Atenció, No passa. atenció. Dues. I llàstima, s'acaba aquí amb aquesta tacada de dues. Aquesta superfinal, marcador favorable al campió suec Blomdahl, 40-29, un partit molt anivellat Magnífic resultat. fins la meitat. I després Blomdahl, amb 4 tacades consecutives, ha capgirat aquesta superfinal. Gran espectacle el que avui hem vist a Esport 3 i aquí al Museu Olímpic i de l'Esport. Joan Antoni Samaranch, de la mà del Club Billar Barcelona, amb 3 cracs del billar, i Blomdahl al final ha aconseguit aixecar la Copa de Campió del Ciutat de Barcelona. Moltes gràcies i fins la propera.